Marxem a les Roquetes, on hem de veure moltes coses, un bon partit de futbol, massa tens, massa nervis. És veritat que el Vilanova del Camí és la primera gran alternativa als equips garrafencs en aquest grup d'UG de tercera catalana, però, noi, no pot haver tant nervi al camp i la gent que estigui tan tensa, perquè després això es trasllada a la graderia, que és on es va embolicar la troca i on hi va haver aldarulls una vegada va xiular l'àrbitre al final del partit. Veure la penya jove no marcar és complicat, i més amb les ocasions que veurem. I a l'altra banda, doncs, protagonisme per aquest dorsal 17, que juga molt bé a futbol, però que no hi va estar molt nerviós, Ivan García, tot el partit. Els nervis es noten ja d'inici, i a més aquest dorsal 17 està en moltes de les festes. Sí, en totes la festa, De fet, demostrava que és un gran jugador, però mira, que... aquí Benito, per exemple, l'agafa, i l'agafa també de males maneres, perquè l'intenta apartar, però al final ja l'agafa malament i, afortunadament, intenta posar una miqueta de pau Carlos Manzano, el capità del Vilanova del Camí, que de seguida va intentar-ho. I s'apropava també Salva Milà, demanant una mica de tranquil·litat. Problemes i feinada la que va tenir Roger Trevet Rascón, l'àrbitre principal d'aquest penya jove Vilanova del Camí. Sí, se la va fer gran el partit, perquè n'hi havia molta tensió, tot s'estava pendent, i ja veus la reacció d'aquest jugador, del senyor García, del dorsal 17, no? Que a més, al llarg del partit va anar fent gestos també a la graderia, no? I això va anar escalfant els jugadors i el propi públic. Sí, sí, perquè, doncs, clar, que un jugador se dirigeixi al públic i li faci gestos, cau molt malament, no? I ell això ho havia fet més d'una vegada, Ocasions en totes dues porteries, hem vist alguna aproximació i, evidentment, Carlos Contreras fent de les seves, la rematada amb la cama esquerra surt fregant el pal. Una cosa és que la penya jove no marqui i l'altra que la penya no tingui ocasions. És impossible tenir la bateria de jugadors que té. Com dèiem, un partit tens, aquí una entrada dura. L'àrbitre no assenyala falta, la jugada continua. És precisament Ivan García, que després també, per cert, rep un recadet, aquí tothom estava, repeteixo, massa nerviós, i és Eric Segovia qui finalment acaba rematant desviat. Rèplica del conjunt roquetenc amb aquesta passada per Marc Robert, s'interna dins l'àrea i la rematada intenta sorprendre. Contreras està desesperat demanant-la al segon pal, però intenta sorprendre la porteria de Toni Loarte, el porter del Vilanova del Camí, la rematada de Marc Robert, que marxa fora. I al descans ja hi va haver més nervis, encara. Sí, sí, totalment. Ja, doncs, per l'entrada del vestidor ja van començar els nervis, i doncs aquí s'ha implicat el número 17, aquest Òscar García... Ivan García, que ja no sortia a la segona part. El va canviar l'entrenador, la qual cosa, per Sergi Borregà, em sembla una decisió màgica. Però sí que és veritat que no hi era al camp, però va quedar-se a la graderia, i allà tampoc va estar tranquil, no? Clar, se va posar a la banda final de la graderia i allà, doncs, va començar a dir coses, i això, doncs, aquesta provocació va afectar molt a la penya jove. Una penya jove que, per mi, doncs, tenia que haver fet jugar, buscar guanyar partit, i si no guanya no passa res, però anar tots cap al vestidor i no passa res. Va, ocasions molt clares. Hem vist una rematada a la sortida d'un corna que podia haver significat el gol del Vilanova del Camí, i després aquesta rèplica, la rematada final és de Raül Mesa. Fixa't com la treu el defensa, però la pilota, després del rebuig amb el cap de Fernando Nicolás Rodríguez, acaba picant el travesser. La jugada continua i no acaba en gol de miracle. Se li resistia el gol al conjunt d'Àngel Llerena i Sergio Izquierdo. Carlos Contreras des de la banda, la rematada sol de marca, és veritat que no pot precisar, de Fonti, que marxa per sol sobre del travesser. Una altra vegada pilota aturada. El llançament en curt, Contreras amb Raül Mesa, i al final el dribbling de Carlos Contreras es guanya l'àrea. Un altre dribbling en bicicleta inclosa, i el xut final Dylan, que acaba marxant molt desviat. La penya ho intentava, amb contraatacs, amb passades llargues, amb individualitats i també amb aquestes jugades a pilota aturada. I aquesta ja és la jugada, el minut 85, que acabarà amb el gol del Vilanova del Camí. Una pilota bombejada que no té ben controlada la penya jove. És increïble, perquè la superioritat és claríssima del conjunt del Vilanova del Camí, i després la paret, doncs, deixa-m'ho dir, també és molt bona. Comença la jugada Zuair, i és precisament ell qui la finalitza després de la paret amb el company. És aquí, està sol Zuair, acaba associant-se, fixa't l'espai, l'espai està precisament allà entre els dos futbolistes. La devolució és molt bona, em dóna la impressió que és Eric Trenado, i la rematada final de Zuair, que marca el minut 85, el 0-1, l'únic gol que es veuria al municipal de les Roquetes
en tot el partit. Més nervis en el tram final, per cert que acaben anant a terra un jugador que després, malauradament, seria protagonista perquè s'enduria una trompada, que és Miquel, aquest dorsal 16 que aquí estava al terra, i com dèiem, aquí els dos equips estaven ja excessivament tensionats i això, com dèiem, al final va acabar deixant unes imatges lamentables a la graderia. Contreras que volia servir ràpid al corna, aquí va molt, molt fort a prendre-li la bola a Toni Duarte i aquesta ja és l'última jugada. I direu, sentim el xiulet final, aquí s'acaba el partit. Doncs sí, esportivament el partit s'acaba aquí, però després ja veureu que de seguida la tensió se'n va a la graderia i tant els jugadors com la nostra càmera vol saber què passa allà a la cantonada. I, evidentment, els jugadors que van a buscar, jo crec que és Ivan García precisament, Carlos Contreras, el que va més passat de nervis en aquest instant, però deixeu-me dir que aquí, més enllà d'insults, de crits, no passa res en aquest moment. Contreras està, evidentment, molt, molt nerviós, va dient alguna cosa així com que hable ahora, que me lo diga ahora, però al final tot això va acabar traduint-se amb massa tensió. Hi ha uns aldaluts que, per cert, acaben una altra vegada en un xoc de dos aficionats, crec que fins i tot són dues aficionades, i que al final qui s'endú una plantofada és aquest dorsal 16 que veieu que surt d'aquí escopit i acaba sent agredit. Encara a dia d'avui no sabem qui és l'autor de l'agressió, no sabem dir que en primera persona, perquè ni ho sabem nosaltres que hi érem, ni ho sap la penya jove, el club, que ha mirat d'identificar i d'esclarir què és el que va passar i qui li va fumar la plantofada a Miquel Adrió, que és aquest dorsal 16 que marxava així, imatges lamentables, i tampoc ho saben les autoritats, perquè els Mossos d'Esquadra hi eren, de fet van intervenir després, van demanar les imatges a Canal Blau perquè hi érem i tampoc en van poder treure l'entrellant. Al final és lamentable el que va passar allà. Hem pogut parlar amb la gent de la penya i estan absolutament desfets perquè són molts anys intentant treure imatges com aquesta del municipal de les Roquetes i que n'hi torni a haver, ni que sigui en un moment puntual i amb tots els atenuants que tu vulguis, provocacions, barra, nervis, etcètera, etcètera, doncs evidentment no agrada. I destacar també la feina que va fer David Moreno, el president de la penya jove, que en tot moment va estar allà treure pressió, treballant perquè no passés res, però al final doncs, no es va poder. Semblava un pop, el descans intentant que la gent marxés del túnel de vestidors, només la gent acreditada, després al final del partit posant-se allà, i el David és gran, posant-se perquè els jugadors no anessin a la graderia, però clar, estava... Jo crec que s'havia marxat de mare ja, tot això, i va acabar pagant-ho aquest nano, el dorsal 16, el Miquel, que esperem que es recuperi el més aviat possible i que veurem com acaba això. No sabem què va posar o què va deixar de posar l'àrbitre a l'acte, i també si al final hi haurà diligències o no a nivell sancionat. Veurem què passa, no? El que és l'acte, doncs ell posa les targes, però aquí tens que mirar en l'anexa. Aquí el tema és l'anexa. Aquí el problema és l'anexa. Que a més té temps per fer-ho, no té per què haver-lo escrit en aquell mateix. Ho pot fer després, no? Doncs n'estarem pendents de tot això. En parla de tot plegat del partit i del que no és el partit el tècnic de la penya, encara líder d'aquest grup d'UG de tercera. Sí, un partit en dues parts, no? La primera part, sobretot, molt de domini nostre i hem creat bastantes ocasions, sobretot per intentar almenys avançar-nos en el marcador, sobretot a nivell col·lectiu, hem tingut tota la possessió del joc i hem dominat. I una segona part on hem marxat una miqueta més, amb aquest també una miqueta més hostil, que des de la graderia molts insults, moltes coses que ha passat al final del partit, i crec que això no l'hem pogut controlar i ens ha anat una miqueta del partit per això. No, al final del partit sabem també el que ha passat. El que ha passat és que el número 17 que l'han canviat a la primera part ja la va liar allà al seu camp. Allà al seu camp ja ens insultava molt, sobretot a la graderia, i ara també ha passat. I bueno, aquest jugador quan ha anat allà a la grada ha anat amb els hooligans que tenen allà i han començat a insultar-hi de tot. Perquè el Carlos pugi com ha pujat, imagina tot el que ha tingut que dir i així està afectat. I bueno, intentar sobretot recolzar el Carlitos i els nostres jugadors. I intentar evitar aquestes coses, no? Perquè al final és un partit de futbol i no pot ser que vingui gent aquí a insultar i amenaçar, sobretot amenaçar, que és el que ha passat al final del partit.